va? Molt bé, molt bé. Sí, sí, sí. El Ferran avui ens torna a portar nova secció de ciència, però abans he de demanar als companys, perquè a la primera part ha vingut el Mac, encara no hem tingut temps d'escombrar. No sé si tenim una cançó de Si tuviera una escoba, que com continua? M'has agafat. Si tuviera una escoba... Quantes... A veure. A mi m'has agafat. Seria... Si jo tuviera una escoba... A veure quan la ballaries amb mi. No sé. No, no, anem a escombrar una miqueta això. Sí, sí, escombrem i així tindrem... Hem de tindre l'espai platonet, A veure... Per a poder explicar la secció d'avui. Sí, no, anem a escombrar-ho bé. El pròxim dia et faré una sorpresa. El plató, aquí fem de tot, El pròxim dia et faré una sorpresa. Una sorpresa? No m'assustis, no. Però això està net. Tu sempre quan vinc fas sorpreses... Va, balla una mica més. A veure, agafa l'escombra, no. No hi ha manera. Mira, jo vaig a Vall de Saló, Com? Vaig que no, però... Vaig a Vall de Saló, jo, Fas Vall de Saló? Sí. Ah, on fas Vall de Saló? A Deltebre? Sí, a Deltebre, a Fildance. Sí, sí. Van vindre aquí una vegada al programa. Ah, sí? Doncs mira, vaig allí. Sí, sí, mira, us hauré de tornar a convidar i serà la forma de fer-te ballar. Ball en línia. Que encara no ho hem aconseguit. Em passo molt bé, em passo molt bé. Sí? Sí. A veure, marca't un pas. No, això és... No hi ha manera. Ara no, ara no. Ara venim a parlar, us fiquem el tratge de científics. De científics per parlar de la sisena extinció en massa. Això és el que vam parlar l'altre dia, avui ho acabem de matisar, perquè, si tu te'n recordes, la secció que veníem a parlar seria canvi ambiental global, no? Sí. Canvi ambiental global. Però, en realitat, no hem parlat gens encara del canvi ambiental global, no? Encara no. Encara no. Encara no. Avui... Perquè ens hauríem de ficar en context. Claro, claro. Avui, bueno, m'he explicat bastant els antecedents, val? Necessitàvem saber una mica les bases per a conèixer el que ens passa actualment. I realment, doncs, bueno... Vam parlar l'altre dia de la sisena extinció en massa, que era, bueno, aquells episodis de gran davallada d'espècies que havien passat de forma natural, però que ara estàvem induint els humans un altre, vale? Per què? Pues per cinc causes principals. Que vale? Tenim aquí, Sí. Mos vam fer incidència en la primera com a principal, vale? Te'n recordes que vam mirar unes fotos del Delta, que hi havia, bueno, transformació i degradació d'hàbitats? Sí. Pues això era el principal factor, vale? El segon és el canvi climàtic, que estic segur que molts de nosaltres estem acostumats a sentir-ho, però no acabem de saber ben bé el que és. Ho sabrem avui? Bueno, potser el pròxim dia acabarem de matisar, vale? És que s'ha d'anar pinzellar des de tot. Sí, sí. El tercer era la sobreexplotació dels recursos, vale? El quart, les espècies invasores al·lòctones. I el cinquè, la contaminació, vale? Està en cinquè lloc, però és un dels principals per a mi, perquè si passem a la següent pàgina, veiem que, bueno, podem parlar de canvi ambiental global. Ja el tenim aquí, Ja el tenim aquí. Ja el tenim aquí. Però què és, Roger, per a tu, canvi ambiental global? A veure, va, a veure què podem discutir. Sense mirar la xuleta, No, no hi ha cap xuleta, no. No, no hi ha xuleta? Va, bueno, per mi el canvi ambiental global seria com el canvi general que té el món amb la seva temperatura, amb els seus comportaments meteorològics en zones determinades, que han anat canviant per influència del que nosaltres estem influint. Vale. És això o no? Vas molt bé, perquè l'OMS, el 2009, vale, jo començava a parlar de canvi ambiental global, perquè què és? Pues realment, el canvi ambiental global és l'estudi d'aquelles pertorbacions, ja siguin físiques, químiques, geològiques o biològiques, vale? A gran escala i a petita escala, induïdes pels humans. Però no només això, sinó que també té un impacte sobre les societats. Quin vale? Impacte té sobre les societats? Doncs, pues, realment, estem parlant en termes de salut. Vale? La salut és el primordial. Com ja sabem, estem en una pandèmia. Sí. I realment la salut mou l'economia, realment va per sobre de tot. Per tant, hi ha altres factors procedents del canvi ambiental global, vale? Que ho podríem acabar relacionant amb la pandèmia. Per què? Perquè, si ens fixem, aquesta imatge que us presento aquí, vale? Realment, això és una còpia i modificació i millora d'una imatge que tenia l'OMS, no? Perquè, realment, estem veient que el canvi climàtic i l'escalfament global, el forat a la capa d'ozó, la pèrdua d'espècies, la disminució d'aigua dolça, la degradació i pèrdua de territori, són fenòmens que hem induït nosaltres i que ens estan afectant a la nostra salut. Sembla que siguem... Bueno, deien que moltes vegades l'espècie més tonta són els humans i nosaltres ens fem mal a nosaltres mateixos, I a mi m'agradaria fer un matís, perquè el 2009 esta vinyeta a l'esquema de l'OMS encara no sortia, i és la contaminació. Perquè realment estem generant una gran pol·lució al planeta
que ens està perjudicant no només el plàstic que veiem cada dia al mar, ¿vale?, sinó que l'aire, l'aigua, etc., s'està contaminant, ho estem contaminant. I això està tenint un impacte sobre nosaltres mateixos. ¿Vale? De fet, l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, el 2016 va dir que per contaminació d'aire se van morir al món 4,2 milions de persones. Caldria veure, perquè això és veritat i s'haurien de fer dades reals i contrastar, quantes persones han acabat morint per la pandèmia i quantes persones han acabat morint per contaminació. Perquè les dades són esfereïdores quan veiem que tots aquests canvis que estem nosaltres provocant superen, però descreix a la pandèmia. Però és que, sens dubte, vull dir, i quan parlem de contaminació, o sigui, m'agradaria començar a parlar des de la primera fins a l'última, ¿vale? Però la contaminació és la que a mi me fa més mal. Perquè de moltes vegades no m'ho donem compte. I ho estem fent i mos ho estan tapant. Per tant, sí. És molt important tindre-ho en compte. ¿Vale? El munt de productes que consumim, ¿vale?, que són cancerígens. Hi ha unes molècules que es diuen POPs en anglès, que es diu molècules orgàniques persistents, ¿vale?, que el que fan, pues, és contaminar no només les zones on se cultiva, és a dir, les zones properes al centre de la Terra, sinó que inclús els pols, ¿vale? I això realment, el pròxim dia ja ho acabarem de matisar, però avui venia, més que res, a plantejar-vos què és el canvi ambiental global i veure que els diferents fenòmens que estem nosaltres induint ens estan afectant. Puc comentar una cosa sobre la contaminació? Sí. Perquè crec que la gent no n'és conscient, perquè quan parlem de producte quilòmetre zero, no només estem parlant de preservar l'economia circular, de poder donar benefici directe als productors d'aquí, sinó que el producte quilòmetre zero es diu així, perquè és collit i es porta directament a la botiga. No passa ni per magatzems que contaminen per tindre els conservats, ni per camions que estan per carreteres transportant els aliments, ni per molts altres llocs que acaben provocant aquesta contaminació al planeta. Molt important, l'origen també del producte. Tenim un origen de proximitat, un origen de qualitat, anem a buscar-lo, no anem a comprar aquell producte que no sabem d'on ve o que no és de temporada. Perquè això implica alguna cosa, però aquests valors els estem perdent. No és màgia que estigui al mercat un producte que no és de temporada, eh? Vale. Té conseqüències. Sí, hi ha moltes conseqüències, vale? I realment, aquests aspectes no se solen tenir en compte, però és el futur. O parem compte en això, vale? O ens estem produint molts de problemes a nosaltres mateixos. Perquè les espècies se poden extingir, l'aigua dolça se pot disminuir, el territori se pot reduir. Si pot fer un forat a la capa d'ozó, podem induir més el canvi climàtic i l'escalfament global. Podem contaminar més el planeta Terra. Però si no tenim salut, què passarà? És molt important. ¿Vale? Acabarem extingint. Bueno, això ja es veurà, però hem de començar a prendre consciència i a tindre, pues, un full de ruta i començar per les accions individuals. Que les accions individuals a vegades són més importants que les col·lectives. N'hem parlat algun cop aquí, crec que és important insistir en aquest tema i en explicar, per això és important fer aquesta secció, per explicar a la gent com ho pot materialitzar això a casa, i tan important és poder consumir producte de quilòmetre zero, que a més té menys processats, menys conservats. Té moltes coses que poden beneficiar al planeta i que ens poden ajudar a millorar la nostra salut. El pròxim dia intentaré portar-vos alguns exemples del per què del quilòmetre zero, perquè sona molt bé, però és molt impràctic a la societat que estem haver de consumir de quilòmetre zero. És veritat. Perquè realment ens ho hem trobat tot als grans supermercats. I no ens ho fiquem fàcil, consumir. Sí que és fàcil, però has de conèixer com. ¿Vale? Aquí està el problema. Has de conèixer com. I realment, tornant al que fèiem els nostres iaios, a vegades no és tirar enrere, és mirar endavant. És mirar endavant. ¿Vale? O sigui que el pròxim dia intentaré portar-vos una mica dels exemples de per què lo del quilòmetre zero, ¿vale? Per què consumir proximitat i territori és beneficiós tant per a nosaltres com per a la resta del planeta. Exacte. ¿Vale? No sé si tenim alguna diapositiva més. No, avui era simplement presentar-vos de que la influència en la salut humana, o sigui, ens estem perjudicant a nosaltres mateixos fent accions que probablement no som ni conscients. ¿Vale? Llavors, llegir sobre això implica un creixement personal bestial, perquè estem fent coses per instint i realment estem veient que potser té una repercussió sobre nosaltres. I de vegades, pues, lo més fàcil no és lo més bo ni més saludable. Per tant, hem de començar a parlar d'aquest tema i, sobretot,
en aquests propers dies ho intentarem desglossar una miqueta, ¿vale? Cada causa que implica canvi ambiental global, i a vegades este global se pot traduir a local. ¿Vale? Sí, per, tant, per tant, hi ha problemetes que mostrarem al nostre territori que són molt fàcils d'abordar i entre tots pues, ho podem fer. Doncs n'estirem molt pendents. De fet, ara parlarem de tots aquests episodis i me recordo que tirar enrere no és mirar enrere, sinó mirar endavant. I recordo una anècdota molt curiosa, que és que quan era petit i estava a casa de la iaia Paquita, a Escó, els iaios anaven a comprar, no a la botiga, que també, perquè també s'anava a comprar les botigues, però anava a comprar la verdura, si no la tenien ells, el veí del davant, que n'havia fet el seu hort, que n'hi sobrava, i la tenia a la venta allí al costat. I sense agafar ni un vehicle ni res, anava amb la cistella i anava a comprar la verdura allí, i moltes vegades jo l'acompanyava. I aquestes accions són les que a poc a poc hauríem de tornar a recuperar, perquè sí, no és anar enrere, sinó anar cap endavant i mirar per la salut humana. De fet, hi ha molts països del nord que realment pues, l'altruisme pues, aflora per totes bandes, no? I la gent que produeix el seu hort, l'excedent, pues, realment lo regalen als veïns. Vale, això ho hem perdut. I tenim una sort, aquí. Tenim una sort, que estic segur que potser a Tortosa, a Amposta, potser no, però els altres poblets tenim la sort de que estic segur que molta gent del costat tindrà horta i ho farà el més natural possible perquè ho farà per a casa. Per tant, consumir de l'hort és excepcional, vale? I és perfecte. Això és un exemple, no? Però el pròxim dia intentarem... Ja. Materialitzar en algun... parlarem. Sí, sí, ja en parlarem. Roger. I una última cosa que et volia comentar i és viatjar amb avió també contamina molt i recomano a la gent que fa pocs dies, recordo que aquí el programa començàvem, que el nostre director general d'aquesta casa, el Josep Maria Lassa, ens enviava un vídeo d'una prova pilot d'un cotxe solar per la carretera que ja es comencen a veure. En vam poder parlar en el seu dia, de fet hi ha prototips ja, i seria una bona fórmula perquè és una fórmula de no contaminar, d'utilitzar aquests vehicles per, en aquest cas, doncs, anar per Europa, que és per on podríem anar per carretera, i ens dona molt per viatjar i a més tenen bastanta autonomia i ja els estan fent pensant en el futur i pensant en que hi ha coses que se'ns acaben i que a més tenen molta repercussió al planeta. És que, de fet, una de les principals problemàtiques de la contaminació també són els vols, ¿vale? Perquè els vols pues, generen uns òxids de nitrogen que, si això són extremadament... O sigui, tenen la capacitat d'atrapar tres vegades més la calor que el diòxid de carboni, ¿vale? I el problema en l'escalfament global, que és un tema... ample, dona per a molt. Vale, dona per a molt. L'escalfament global, pues, normalment necessitem, nosaltres necessitem l'escalfament global, però el problema és que estem incentivant i estem induint i estem accelerant aquesta concentració de gasos d'efecte hivernacle que ens genera aquest escalfament global. I, de fet, volar és una de les principals causes que influeix en el canvi climàtic. Molts de científics diuen la primera causa per a ser més sostenible a nivell personal, causes o sigui, accions individuals, és volar menys per tot el món. Doncs vale? És una cosa que prenem nota. I a més, un consell important a l'estiu, que és quan més la gent vola i més decideix agafar els vols. Ferran, gràcies per haver-nos acompanyat. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Ens veiem el pròxim dia. Ens veiem el pròxim dia aquí a l'Illa dels Flamencs. 16 d'agost, acabem ja avui el programa. Ens tornem a veure, en aquest cas, avui és dilluns, el dimecres. Ens tornem a veure a les 9:30 aquí en directe.